Fa mesos que tot el sector turístic parla d'una bona temporada. Aquest optimisme avui s'acompanya de xifres. Segons el director de l'aeroport de Son Sant Joan, Nemesio Suárez, el creixement previst entre abril i octubre és d'un 6% respecte al mateix període de l'any passat. Això es tradueix en 1,5 milió més de passatgers. Mentre que l'arribada d'alemanys s'estabilitza i la d'espanyols disminueix, els britànics mostren un increment del 20%. Ara bé, Suárez adverteix al sector i a l'administració que si aquest creixement es vol consolidar s'han de cercar fórmules conjuntes per garantir la bona salut del turisme. Declaracions fetes en el primer fòrum que organitza l'Escola Universitària de Turisme de les Balears. La temporada va a ser maravillosa, tendremos un incremento del 6, pero ¿dónde está ese crecimiento? ¿Dónde se está produciendo ese crecimiento? Ese crecimiento se está, básicamente, se está produciendo a través de paquetes turísticos del mercado británico. ¿Esto qué quiere decir? Bueno, pues que pasa posiblemente el año que viene, cuando los mercados alternativos se abran, consoliden otra vez la oferta, volveremos a tiempos pasados.